¿Dónde vamos? La liamos. ¿Dónde vamos? La liamos. Recull ràpid. T'has de recollir ràpid? T'enganxaràs. Plantar la torrassa. Anava a dir amb tranquil·litat, però no. Hi he anat amb el nen. Veurem, ell pesca en cullereta i jo hi he muntat. I parlàvem amb altra gent i és que no s'hi podia pas dir. Tu volies pescar-ne una de petita. Sí, el papa va provar això, aviam. Ui, amb això no tirarà un pet. Uf, puc treure això. Què? Com es fa per tirar allà, papa? Per tirar on? Allà, Tira fort. com així? Sí. Recull, recull. Ràpid. Va. Això que pesca el papa no marxa. Uita, tinc una. Tens una? Tinc una. Ha dit l'avi que volia una truita, que volia que li fem una foto de totes les truites. Va. Ah, Té, agafa. Li fem una foto. Agafa, que li fem una foto ràpid, va. Hem d'engegar ràpid, que les truites es moren. Arriba una mica. Ai, socor! Vigila, deixa. Au. Deixa. Adéu, truiteta. La truiteta. Té, frega't aquí. Molt bé, Super, no? Sí, va. Amb aquest trasto que no tira un pet. Té collons. Així amb el Power Nymph. Tirar. Així. I quan està aquí dalt, deixem marxar. Recollir. Ara deixem que baixi una mica a baix i recollim. Fem un copet perquè comenci a recollir. Veus? I has de notar tota l'estona que va vinguent. Veus com ve aquesta velocitat? Mira la velocitat que recull el papa. Què? Mira la velocitat que recullo. Ho he vist. Fixa-t'hi, no és molt ràpid ni molt lent. Ah, deixem baixar. Ja recollim. Mira, així. Ja, ha tocat algues. Veus, hem de pescar aquest tros d'aquí sota. Aquest tros és el que podem pescar. El d'aquí dalt és per pescar sense mosca. Papa, allò que anirem ara, allò que deies tu, papa, No ho sé, jo no hi he pescat mai aquí. on està? No l'ha sentit? Aquell noi que té un gos allà dins l'aigua amb ell. Teot! Oh, se m'ha escapat. Se m'ha escapat. Acabat? Sí. Ah, tira cap endintre, on? Tens liada, que Guarda aquest. ja. Sí. Ara, Conxo! Home,
avall, cerquem, Collem a poc. avall, la canya... Aquest és el que hi havia allà que has vist abans? Poder dir que aquí a castellana aquí. Sí. Papo. I tu, papa, també. Com la liada. Molt bé, papo. Ha fet com el nen abans. Molt bé, papo. Has pescat un altre peix? No he vist. Vols veure com no sopes avui? Jo me n'he agafat una, tu quantes? Ja tu. Una i se m'ha escapat una. Però aquestes pulladetes són masones. No vaig fer bé. Ja, clar. Va, canvi de lloc. Avui jo... Bueno, ara pesquem. I per què no pesques? Què passa? No sap on pescar, home. Li he dit un lloc, però no volia pescar en aquell lloc. Ja dic que t'espedien a tu. Sapo. Va, provem aquí, doncs. Eh? Provarem aquí. Doncs anem allà a aquell cantó, papa. No, tornem a pujar per allà, provarem uns tiros aquí sota amb això. Amb això hauríem de picar aquí. Què han fet amb la pilota? Se n'hi han caigut? Adiós, pilota! N'hi han caigut la pilota. Sí que marxa ràpid. N'hi han caigut. Xerat. Per què no intentem pescar la pilota? Perquè no són amics nostres. Sí, són en Pol i l'Anna, i els seus amics. Algú que t'ha picat la pilota. Papa. Que veig en Pol i l'Anna. I el papa. Per què no piquen ara aquí? I tenen de picar? Sí, però és un tros molt fons, aquí haurien d'haver truites molt grosses. És un lloc que podríem picar, papa. A on? I allà baix on hi ha aquells. Què? Allà baix hi ha aquells. Quins aquells? Allò deu ser bo que estiguin allà. En papa, per què no proves que pescar aquí? Vigila, no et moguis tu. Papa. On veus pescar gent? Allà baix de tot. Ot, Què? una grossa. Té. Recull ràpid, recull. Sí. Recull. O tu? Espera, no t'he vist tant. Ai, cuca. O tu aquesta? Sí, aquesta sí. Tens el mòbil, Laura? Què sí? No, espera't. Aquestes sí, que són suaus. Agafa la mà aquí davant. Mira, Tira la mà, tu. Arnau, mira. Vale. Està? Sí, va, que la tirem. Déu, bonica. Aquesta... Oh, aquest cop sí que
ho hem fet ràpid, que Mm. qui la que... Pel meu gust, aigua massa parada. Que hi ha alguna pepona. Sí, senyor. Oh! Puta! Sí. Van locas. Boig. Aquí el nen potser ho trauria tot. Oh, tio, com puc fallar tant? Sí, sense mort. És al fons. Quan guardo un lloc pel nen, menys si pot agafar una tiranell. Fa més il·lusió això que una truita, no? És gran pas... Noi. Vinga, aquí he trobat un lloc que segurament el nen podrà agafar una. I recolliràs tu. El deixem baixar baix. I mira, primer t'ensenyo com has de recollir, mira'm a mi, Recollim una mica, veus, tencem fil i fem així, amunt. Amunt i tornem a deixar baixar, i parem de recollir. Un altre cop així amunt i tornem a deixar baixar. Va bé? Vale. I anar fent així, aquests copets així. Té. Una mica aquest com un maco, aquest cap. Has vist que n'ha sortit una ben bé aquí davant, de petita? Té, tu aquesta, que és la que al papa li han picat. Super, tanca el fil, però aquesta has d'anar més a poc. Deixa-la baixar baix. No. I ara li fas uns cruc. Molt bé. Vaig bé, sí? Sí.
La tens? Oh, super! A poc a poc, a poc a poc. A poc a poc. Ui, que és grossa, nano! Mira quin truitot. És un barb. Dóna el sobret. Com un bar. És un barb. No collis tant la canya, tio, que m'ho petràs tot. Para de collar, para de collar. Para de collar, loco. A ver. Agafa. Oh, yes. Sí, això es mereix una foto, Cuca. Dóna'm fil. Dóna'm fil. Dóna fil. Va, tanca. Què ha fet ara aquest aquí liat? S'ha liat. Què, Carla? Es va menjar el sobret o què? Està loco. Papa, ja n'he pescat una. Ja. Adéu, senyor Barb. Adéu. Adéu. Papa, tu has patit seca, sí? I dos grossos. Super. Xoca-la. Felicitat. Has de deixar baixar més, ara vas massa ràpid. Ui. Ven. Grossa. Un truiton. Truchon! Jo crec que és més gros que el teu, eh? No, l'has vist més petit. Sí, home. Més petit. Sí, home. Què hi ha del celebret? Pixa la canya, no, Ui, puta. sí, és més grossa, eh? És més grossa? Va, foto, ràpid. Pixa la canya. Aviam. Necessito això. Pixa, que anirà a l'aigua. I encara et clavaràs aquest am. Deixa-la. Se'n va, mira. I ara es pensa que s'ha escapat. Si haguéssim engegat, senyora truita. Què? Què li deia? Que l'haguéssim engegat igual, que no s'ha pas escapat, no? Ja. Aviam. Doncs no tardarem. Ui, quin merder. Podeu comptar pel nen, també, amb la carn a la brasa. Uf! Uita! Oi, encara en surt un altre. Vale, perfecte. Un altre! Uita! Guai, doncs moltes gràcies. Uita, ja ve la mama. Per què han sentit que venia la mama? Ho veus? Ho veus o no? Carinyo, t'han comprat salsitxes. Oh, tot, que estàs enganxat. Tu, però aquesta mama quants ànecs ha fet? També. Sí. Papa. 1.000. El papa devia ser un campió, també? El papa ànec? O t'empatràs la canya, tio, però què fots? Qui no vindrà? Ah, els que s'han deixat la pilota. Els que s'han deixat la pilota, et sembla que no vindran pas? Te la vols quedar tu, aquesta pilota, punyetero? Te la vols quedar tu, aquesta pilota? Vale, ja acabem. Oh, si em pica una, a qui li dediquem? Què? Si em pica una truita, a qui li dediquem? Què vols dir? Que hem dit que la dedicàvem aquí? En Antoni? Sí, en Antoni. En l'Eusebi. En Joan Villent. Molt grossa, molt grossa. Molt grossa.
Però molt gros, eh? No. És un tarpó, això. M'hauré de quedar a l'aigua. Si no, no la trauré. Que vinc. Papa. Molt grossa. Ha de quedar 1,5 quilos. Mira. Mare de Déu. Mare meva. Picada en directo para el canal de Lavas. Mira, ai que salta la mala puta. Ai, el mantinganxe, ai. Què? Cada cop de cap sembla que se m'escapa. Ai. Si em cardes una nou al cul la peto. És un cocodril. Allà, em deixa'm. No, aquest no te'l puc deixar. No, que has pescat. Un cocodril. Cocodril, diu. Allà, em deixa'm. Vinga, sí. Pescadors de veritat. Prepara't. Exagerat. Però això és molt gros. Però que no veia... Ui. Guilota, et quedaràs a l'aigua. Si t'has de mullar per aquest peix, et pots mullar. Què, això? Les orelles i tot. Ah, això. Ai. I. Mare de Déu. Mare meva. Uix. Va, què vols? Tens millor. Ai, Què? no t'has vist escapat. Ai. Si te tira, no? Però tu has vist que això és un peix... Un cocodril, no? Quedareu tots dos dintre l'aigua i ens sortireu. On està? Ai. Quin fil anava aquí? Un 25. 25. Ot. Que bé, eh? Va. Va. Sí. No, Ot. La mare que et va parir. Hòstia, Ot, tio. Has d'aixecar el celebret, eh? El cocodril. Només havies d'aixecar el celebret, que si se't torna a escapar te'n vas a l'aigua. Va. Aixeca. Sí. Toma. Hola. Oh my god. Va, torna. Boig. Home, no em diguis que això no és un cocodrilo, tio. Va. Fica't allà amb el papa. Vale, agafem, eh? Ja està? Sí. Catch and release. No, o no? Sí. Aquesta marxarà. Ara fem això, veus? Perquè recuperi una mica. Les truites són molt delicades. Això queda un cocodril ben gros, eh? Bon cocodrilo, eh? Sí. Què hi ha? Marxes ja, Tito, o no? Ja marxa. Adéu, guapi. Papa, n'està pescar un altre, perquè aquesta no me l'has... Bendiciones y buenas noches.